Si aposta vol dir que el govern ha de fer una sèrie d'accions i la societat es dedica a mirar el futbol, és una aposta que no anirà enlloc. Si aposta vol dir que les empreses van per una banda però el govern no s'hi apunta, tampoc anirem enlloc. Si aposta vol dir que tota la societat, des del govern fins a les empreses, passant pels centres d'educació, etc., doncs tots tenen la idea clara del que és que s'ha de fer, cap on hem d'anar, aleshores la paraula aposta és la correcta. Aquí molt sovint tenim la idea que els científics a la universitat fan les seves idees i aleshores les empreses, ja si volen apuntar-se no s'apunten i si no, no. No hi ha un coneixement integrat. Als Estats Units molts dels grans centres d'investigació són les empreses, els centres d'investigació de Google, els centres d'investigació de Facebook, els centres d'investigació d'Apple. Les empreses mateixes aposten pel coneixement, no està separat, no és els científics a la universitat inventaran, els empresaris van a la seva, llavors ens reunirem al mig un dia, farem un còctel i els empresaris aplicaran les idees que s'han inventat a la universitat. Aquesta és una mica la concepció que tenim aquí i llavors el govern ha de fer com de canal, ha de reunir, ens hem de reunir, ha de fer la festa en què es coneguin l'empresari i l'investigador.